Hem de mantenir sempre la ment força activa i hem de fer moltes activitats. Una d'aquestes activitats podrien ser els jocs de taula. Qui no coneix el dòmino, el parxís, les cartes, el bridge? Avui aquí, a la nit dels savis, en parlarem i ja veureu quants beneficis que tenen. Com ho tenim tot preparat, doncs comencem. El joc és una eina per estimular les capacitats psicomotrius i cognitives i, com a instrument, millora la prevenció dels efectes negatius de la vellesa. La pràctica dels jocs de taula desenvolupa habilitats socials i col·lectives, esdevé una font de plaer, satisfacció i ajuda a descarregar tensions. És important promoure el desenvolupament d'activitats lúdiques per al col·lectiu de persones grans, per tal d'augmentar les possibilitats de tenir un envelliment saludable i feliç. I per parlar del tema d'avui, dels jocs de taula, ens acompanya la Mercè Ramoneda, que és pedagoga dinamitzadora de la Llar Sant Llàtzer. També ens acompanya la Carmen Ercía, que és cap d'oficina d'activitats esportives de la Diputació de Barcelona. El Francisco José Galindo, jugador de bridge i de molts més jocs, que després ens ho explicarà. I també la senyora Maria del Carme Canadell, de l'Ateneu Terrassenc, que també és una jugadora, però ho esbrinarem una mica més endavant. El públic, uns cinèfals, ens acompanyen al cicle de cinema del programa Activa Més 60 d'aquí Terrassa, de promoció Gent Gran, que segur que ens faran, potser una petita mostra de cinema, perquè no els hi demanaré, però sí potser que ens recomanaran alguna pel·lícula. Anem a començar amb la Mercè. Mercè, tu ets dinamitzadora de la Llar Sant Llàtzer. M'agradaria que ens expliquessis com van aquestes activitats, els jocs de taula, objectius que té. Explica'ns una mica, Mercè. Bueno, a la llar fem molts tipus d'activitats, però una d'elles és els jocs. ¿Vale? Dins dels jocs hi ha alguns que els fem a nivell grupal i alguns a nivell individual. Uh-huh. Els que el fem a grupal, el joc que triomfa amb diferència és el bingo. ¿Vale? Jo per aquí us he portat uns cartrons, perquè nosaltres el bingo l'hem d'adaptar, perquè sobretot els nostres usuaris són persones que ja passen els 90 anys, la majoria. Com els adapteu? Números més grans, veig, no? Sí, el que fem és els cartrons tradicionals, el que fem és ampliar-los. Val? Hi ha persones que els hi hem d'ampliar molt, perquè realment tenen moltes dificultats. Els normals són aquests. Sí. Els que tenen més dificultats els hi anem ampliant fins que els veuen. Uh-huh. Llavors també, clar, quan juguem al bingo o al quinto, no? Que nosaltres juguem més al quinto que al bingo. El quinto és del Vallès, això, no? Molt del Exacte, Vallès. Exacte, és més del Vallès. I a part que és aquesta component més lúdica de les respostes, que nosaltres juguem molt amb això, amb el significat dels números, no? El 15, la niña bonita, la tieta, la iaia, l'avi, vull dir que... Qui diu això és un lloro, oi? Sí. Sí, nosaltres som les cotorres. Ah, tu ets una cotorra. Sí, jo sóc una cotorra. Ah, molt bé, sembla fantàstic. Nosaltres estem fent de cotorres tot el matí aquell dia. I dona, bueno, quan fan línia tenen un carmelet. Ostres. I quan fan cartró hi ha un regalet. Quin pot ser aquest regalet? Un regalet pot ser un mocador, una pinta, coses que necessiten. Ostres. Una colònia, un mocador, unes arracades... Quina motivació, no? O sigui que el bingo i el quinto és dels jocs més usats, més utilitzats. És el més usat. Avui ens has portat una miqueta de tot, eh? Us he portat aquí una mica de tot. A nivell grupal li hem dit que aquest era el que triomfa i a part... perquè crea aquest caliu i aquesta... Bueno, es diverteixen molt, riuen molt, ens ajuda molt a treballar la memòria dels aconteixements històrics, no? Perquè també diem, a l'any que va començar la Guerra Civil, a l'any de la Riada... ens obliga una miqueta... Hauré de venir jo, també, sí, em sembla. Sí, això ens ajuda molt. Sí, per recordar una miqueta. I llavors, a nivell grupal, també per aquí, l'hem deixat per aquí davant, adaptem una mica els jocs de l'oca, no? L'oca tradicional nosaltres el fem més gran i depenent del moment, a lo millor del moment de l'any, doncs la primavera, la tardor, aquest Sant Jordi... Aquest és de la tardor, eh? Sí, aquest que hi ha per aquí terra, que era molt vistós, de la tardor. Llavors, adaptem les caselles, a les caselles ajudem a estimular la memòria, llavors les proves doncs, poden ser paraules que comencin per la lletra A, o sigui, van caient a caselles i van fent proves, van avançant i anem jugant al joc conjuntament. Val? Aquest també és un altre dels jocs a nivell grupal que funciona. Que funciona. Quantes persones més o menys hi participen? Doncs potser són 25. 25 més o menys. Una cosa però hi ha algun joc que no és tan grupal, és més Exacte. Individual? Exacte, llavors aquests jocs que he deixat aquí més, aquests són més individuals, val? Els dòminos
que podem jugar al dominó de la forma tradicional, com s'han vist a les imatges. Aquí hi ha una altra forma que no és tradicional? Bueno, jo dic menys convencional, que és les persones que potser ja no reconeixen els piquets o els gis dificultors, o només reconeixen colors. Si ens ensenyes això a càmera... Doncs juguem potser amb aquest dominó de colors. En persones que han perdut visió, tenim altres dominos de textures. Clar. Perquè si no hi veuen... Adapteu els jocs a les necessitats que teniu. Això és fantàstic. O sigui, anem creant, creativitat, creem material. On creen molt també és la Diputació, que no paren de crear. Tenim un programa de la gent gran que jo quan el vaig veure dic, jo els he de trucar que vinguin, que es diu A 100 cap al 100. A 100 cap al 100, o sigui, que anem ràpids cap al 100, però per gaudir tot això. Explica'ns una miqueta en què consisteix, perquè és un bagul, no? És un bagul que hi ha una sèrie de jocs, no, Carmen? Exacte. És a dir, la Diputació de Barcelona ofereix als ajuntaments diferents eines i un dels seus objectius és precisament donar el suport tècnic, econòmic i facilitar diferents eines perquè puguin treballar amb els seus col·lectius. Llavors tenim un servei de préstec de material, que és un servei molt potent, i dintre d'aquest servei hi ha molts tipus de materials, des d'inflables, aquàtics, i tenim un especial adreçat a les persones grans. Que és el bagul, no? És el bagul. És el bagul, que es diu igual que el programa, A 100 cap al 100. Vol dir que els mantenim a 100 i cap al 100, o més, com deia també el company abans. El company. Aquests jocs són jocs tradicionals, hi ha de nous, com funcionen aquests jocs? Són jocs motrius. Motrius, eh? Vol dir que no són de taula, com per això com ha comentat la Mercè, són jocs de mobilitat. Perquè no hi caben, potser a la taula, ens tenim una mica més d'espai, no, a vegades? La idea és de fer de grups que es moguin, exactament. I això es munten, aquest bagul de 100 cap al 100 consta de 10 jocs que tenen diferents objectius. Entre els objectius és mantenir la sintonia fina a través d'un moviment dels dits, o de l'equilibri, o de la precisió, o hi ha altres que són més de manipulació fina, precisament per anar mantenint les capacitats motrius de les persones, perquè vagin a un envelliment actiu amb les seves totes les capacitats, anar-les mantenint, que no es vagin deteriorant. Al contrari, a través de l'activitat, a través del moviment, hi ha algunes que són més estàtics i una altra vegada que tenen que llançar, per tant també tenen que fer moviment i coordinació i força. Clar, entenem això, doncs, que és també per prevenir doncs, aquest deteriorament tan cognitiu i també a nivell físic. Va adreçat exclusivament a gent gran. Quan diem gent gran, a la Diputació, que és a partir de 55, 60? No posem data? En realitat, a veure, normalment els programes de la gent gran estan entre 60 i 65. Depèn molt també de la capacitat físico-psicològica que estigui la persona en aquell moment. Hi ha persones grans de 80 anys que millor estan millor que unes altres que tenen 60. Per tant, això a cada ajuntament amb els seus programes que tenen adreçat a la gent gran els van marcar un límit, no, perquè inclús l'edat com cada vegada es va visquent més anys i millor per tant, també de limitar. Ara sí, no són persones que es mantenen actives. Per tant, que poden sortir al carrer, que poden fer una activitat, igual que tenim el programa de les caminades, que participen als ajuntaments i consisteix en anar a caminar i fer una activitat regular, a més de la que fan l'activitat en el gimnàs i això. És a dir. Després, Carmen, ens explicaràs com podem tindre aquests jocs aquí a Terrassa, aquí al Vallès, com funciona, després ens explicaràs. Ens estaves dient que la gent ha d'estar activa i, clar, tenim la Maria del Carme, que és molt activa. Vale? Ella és una... Jo vaig a dir professional, em vaig explicar, dic que és professional del Rumico. Vale? Però explica'ns una miqueta com es juga aquest joc, com és aquest joc, Maria del Carme. Mira, aquest joc consisteix en 106 fitxes més, o sigui, n'hi ha dos comodins, són 104, però amb dos comodins són 106. Aleshores, es tracta de quatre colors, el vermell, el negre, el blau i el groc, quatre. D'aquestes fitxes són de l'1 al 13. I aleshores és duplicat, o sigui, cada color d'aquests és doble. Per això dic, són 104 de normals i hi ha dos comodins. I l'objectiu quin seria, Maria del Carme? Home, suposo guanyar, no? Però bueno, com funciona això? Tothom vol guanyar. Tothom vol guanyar? Tothom vol guanyar. Ah, sí? Sí. Ostres, sí. Jo pensava que no hi havia aquesta rivalitat. Sí? Sí. I clar, i si no guanyen, hi ha algú que s'enfada molt. I ja diu que ha fet
aquell ha fet trampes i que no, i que no allò no, no era normal. No era llavors normal. Em criden i em diuen, oi que això no és així? Dic, però si jo us ho he ensenyat, i sí, aquest senyor no ha fet trampes o aquesta senyora no ha fet trampes, està jugant molt bé. Sou vosaltres que no esteu... O sigui, tu vas reconduint, eh? Sí, perquè em criden de vegades, eh? Em van cridar. Em reclamen. Això. Em reclamen perquè no ho veuen clar que allò pugui ser d'aquella manera. Perquè el Rummy Cup hi ha el 50% de sort i el 50% que se sàpiga jugar, eh? Clar, si no tens sort, clar, potser et pots omplir de fitxes, sí, i no surts, perquè surts amb 30 punts, sense comodín. El comodín és 30 punts, el comodín, eh? Maria Carme, quan tu veus un comodín, deus canviar la cara? Bueno, sí, però clar, quan el veus a la taula que algú l'ha tirat... Aquest doncs no tocarà. Dius, bueno, jo de vegades dic, no el tireu tan aviat. Espereu-se. Tireu perquè us pot arreglar moltes coses, aquest comodín. Sí, sí, sí. No el tireu, n'hi ha que... Bueno, jo suposo que, Maria del Carme, són ja estratègies de joc, les estratègies. La paraula és l'estratègia. L'estratègia. El Francisco, no sé si és molt estratega, ell és del bridge. El bridge també necessita estratègia i temps, no, Francisco? Bueno, em vas carrer perquè el bridge és un joc d'origen anglès, és molt retorçat. Molt retorçat? Sí, serà una mica embolicadot. Llavors té unes normes que s'han de seguir. Llavors, si te surten d'aquestes normes, lògicament, doncs les espífies. Uh-huh. Llavors, té una subhasta inicial que es fa entre els quatre jugadors que integren la taula. Per tant, són quatre jugadors, eh? Sí, quatre jugadors que integren la taula. Llavors, es fa una subhasta amb les cartes que te pertoquen, que és una baralla francesa. Llavors, són 13 cartes. I és un joc anglès amb una baralla francesa? Sí. Està bé. Que és internacional, doncs. És internacional, vale, vale. Sí. Sí, bueno, ens agrada més barrejar la gent perquè així tots d'alguna manera competeixen. Ara entenc que és una mica complexa, clar, entre anglesos i francesos, sí, sí. I amb catalans ja no tinc res. Molt bé. Sí, bueno, els catalans estem a totes. Anem a totes els catalans, sí, sí, sí. Ah, l'objectiu, ja ho sé que és guanyar, però és aconseguir punts, treure menys cartes. Sí, perquè hi ha una taula de punts, d'objectius a aconseguir, depèn de les subhastes, tot plegat, doncs, clar, llavors doncs, tens que arribar aquest objectiu que t'has marcat per guanyar aquella partida, si pots, perquè també la pots perdre, clar, encara que te marques aquest objectiu. Sí, sí. Perquè també, com ha dit la Maria del Carme, és una mica de sort, depèn del que te vinguin les cartes, i també és una mica de saber i de recordar el que ha sortit o no ha sortit, mm-hmm. I aquí, clar, d'alguna manera entra el que hem de dir, la memòria, la retentiva, i clar, el sàpiguer jugar les cartes que tens d'una manera que sigui eficaç a l'hora d'aconseguir el teu objectiu. Molt bé, ostres, he portat aquí uns estrategues a la taula impressionants. Per ser, a la llar no és tanta estratègia, anem a passar-ho bé, sí, sí. Els objectius són totalment diferents. Totalment no? Diferents, ara ho explicava i no hi ha aquesta competitivitat. El simple fet de jugar ja és un plaer, el disfrutar plegats, val? El compartir aquella estona, riure i passar aquell rato, sí. I l'objectiu, clar, nosaltres com a educadors sí que tenim l'objectiu, perquè nosaltres sí que tenim l'objectiu, com deia ell molt bé, de treballar la memòria, sí, totes aquestes habilitats cognitives que es fiquen en marxa, o la gent gran, que moltes vegades s'endormisqueja, tot aquest temps que estàs atent, concentrat, fent una cosa que et requereix posar tots els sentits, clar. No? Tot això activa, però de forma molt lúdica, perquè estàs allà molt clar, a gust i se't passa el temps molt de pressa, i ho estàs fent tot sense que et costi cap esforç fer-ho. Clar. És això. Anem un moment al carrer, aviam què diu la gent, aviam la gent què pensa de quins jocs solen practicar la gent gran. Anem a escoltar i a veure. Hacemos juegos de memoria, hacemos manualidades. Jo el veig molt, que els agrada molt jugar a la petanca, també juguen molt a carta. Dominó, la carta, hay algunas que le gusta también hacer labores. Tiene que haber que se adapten a cada uno de las personas. Todos no somos iguales. Él se lo busca el juego, porque cada mañana se va al hogar y juega al dominó. Es su favorito. Solo conozco el dominó, parchís, oca y las cartas, la baraja española, la virisca y estas cosas, pero más no conozco. Creo que sí, están bien. Les gusta mucho hacer manualidades, les gusta mucho el sopa de letras, les gusta mucho com el dominó de les fitxes, que si una cara, si esta cara se completa con la otra. Quin m'agrada més a mi és el dominó.
por poca complejidad o por ya por costumbre, pero también hay otras culturas que juegan a juegos más complejos, por ejemplo, backgammon. Ni idea de cómo se juega y hay muchas culturas que juegan al backgammon, sobre todo los abuelos, y es muy complejo, así que debe ser algo cultural también por aquí. A mi se es motiva molt amb nens. Amb nens, jugant amb nens, fent punteria amb nens i tot això, perquè jo sóc mama i àvia i t'asseguro que la meva neta em motiva molt. La petanca, jo veig molts avis a la petanca, els que encara poden estar drets i si no a les cartes, jocs d'escacs. Bueno, hem sentit una miqueta de tot, una mica el repertori, però, Carmen, al baúl aquest hi ha molts més jocs que no són el domino, la petanca o les cartes, no? Exacte. Perquè ens hem de també evolucionar una miqueta, no, Carmen? Sí, precisament el contingut d'aquest baúl el que fa és mantenir precisament la interrelació i després l'efecte de socialitzar el joc, és a dir, és molt important. A més, a vegades, quan fan i treballen a l'invitar un altre grup que ha estat participant en un projecte, intercanviar-se i jugar entre altres persones, o bé el fet de fer una activitat amb els nens o les escoles que participin també o que puguin explicar les seves experiències del joc fan que augmenti el que sigui l'objectiu d'aquest baúl. Seria una miqueta més aquí, no? Però aquest objectiu, que és interessant el que estàs comentant, llavors com podem sol·licitar aquest baúl? Com pot anar als centres cívics, ajuntament, ens, com funciona? La Diputació en aquest servei, clar, com he comentat al principi, dona suport als ens locals, però els ens locals tenen les seves entitats, les seves escoles, les seves associacions de veïns, per tant, a través d'elles poden fer una reserva del material, poden entrar a la pàgina web, veure el tipus de material, també les fem un assessorament, quin tipus de material per l'activitat que volen muntar és el més adient, perquè no solament és el bagul, hi ha molt més material que per segon, per exemple, el mateix que el joc de l'au que tenim dimensionat o tenim un dominó molt gran que poden col·locar, és a dir, hi ha molt més material que a part del que és el bagul específic. Llavors lo reserven i llavors l'entitat que té el seu programa i ens explica una miqueta què és el que volen fer, poden gaudir d'aquest material de forma gratuïta, van a l'Ajuntament, l'Ajuntament fa la petició a través de les eines informàtiques que estan establertes, però ja ho està reservat, és a dir, no tenen per què anar a l'Ajuntament, és reservar. I després suposo que ha d'haver una guia didàctica per saber com es juga i el funcionament, no? Exactament, és a dir, se suposa que com va a través d'un projecte, un programa, alguna acció concreta, va algun monitor, alguna persona relacionada a la dinamització del lloc. Per tant, les oferim també dintre d'aquest préstec de material una guia didàctica de com es juga amb el reglament i com ho poden desenvolupar i varietats que poden adaptar del joc. Molt bé. És a dir, per això hi ha jocs que si venen persones que necessiten, encara que es poden moure, però poden aguantar-se amb una cadena perquè es cansen, doncs com adaptar el joc perquè puguin jugar, perquè mantinguin l'equilibri en un moment determinat. És el que comentava una mica la Mercè, és adaptar-se a les situacions. Exacte. Abans ho deies, que beneficis. Quins beneficis creieu que té el joc de taula, els jocs de taula, els jocs que estan a prop de la taula cap a la gent gran? Maria del Carme, tu que estàs activa, quins creus que són els beneficis alguns? Molts. Molts? Molts. I d'aquests molts, se'n pots dir algun? Doncs sí, hi ha persones que han tingut una depressió i el metge els ha recomanat que anessin a algun lloc a fer algun joc. Jo m'hi he trobat. I aleshores, esclar, per exemple, jo només faig el rummikub allà. Al bridge hi ha un doctor que ensenya el bridge. Però el rummikub és el que hi ha més gent, perquè jo hi ha dies que tinc 30 i pico de persones, taules amb 4 persones. I tu els vas ensenyant, els vas guiant? Quan estan d'allò els deixo anar. Ja dic, tu ja d'aquí... Aneu fent? Sí, aneu fent i aneu-vos posant i aneu canviant i aneu anant amb gent a veure ja com evolucioneu. Però persones que inclús el metge els hi ha dit jocs que pugueu fer rotllar
El cap. El cap. O sigui que el primer de tot seria això, que fa rotllar el cap, la memòria, la concentració, el que deia la Mercè, també està atent, concentració, la motivació... I ens ajuda a desconnectar-nos de moltes calories, que és una mica, suposo, el que ella està intentant dir, no? Que tens el cap i en aquell moment és un moment distès que el teu cervell està ocupat en altres temes que no són aquests que t'amoïnen tant, no? Una miqueta. Jo dues hores les faig cada setmana en dimecres. Aquelles dues hores, o sigui, jo dic... Obro l'Ateneu a les 5, però començo a jugar a 5:45. A les 5 ja hi ha gent allà fora que s'està esperant. Jo dic, escolteu, que jo no treballo fins a 2:15, eh? I així, en plan de broma, oi? Dic d'això, ja estan allà i quan acaben, acabaríem a 5:45, doncs... Una mica més tard. Sí, perquè hi ha taules que no... No caben. Això és interessant. Carme, anaves a dir alguna cosa? A diferència del que són els jocs de taula, el bagul dels jocs de 100 cap al 100 fa que facin activitat d'una forma suau i relaxada, continuada, i no estàtica, perquè tenen que anar d'una taula a una altra taula, es tenen que estar de peus o tenen que ajupir-se, i poquet a poquet van fer, a part de jugar, a part de tenir la concentració, a part de treballar les seves habilitats psicomotrius, treballen un altre tema que no es donen compte. I a més, és la part més important és la sociabilització. El poder compartir, i això és, en aquell moment que estan jugant, s'oblida de tots els problemes que puguin tenir i es focalitzen. Jo ara et diré una cosa, jo penso que també estimula la gana, em sembla. Estimula la gana perquè el Francisco, m'ha explicat abans, ja que m'ho has explicat, ho explico, Francisco, que vosaltres els dissabtes quedeu amb uns amics, queden per xerrar, queden per berenar, juguen i queden hasta per sopar. Però és cadascú a casa seva a dormir, no, suposo? Sí, habitualment sí. Explica'm, o sigui, és social total també, no, el bridge? Sí, lògicament sí, ja fa molts anys que això ho van establert d'aquesta manera i es reunim cada setmana a casa d'una família i llavors fem aquesta activitat. Fem un berenar primer, a partir de les 5 de la tarda, i després juguem al parxís, depèn del personal que siguem. Depèn del personal. No tothom pot jugar al bridge. O un joc de cartes que diu el Continental, passem la tarda i després ja arriba l'hora del sopar i sopem i continuem la qüestió. I després del sopar reiniciem, fem un reset i... I tornem altra vegada, no? Home, però això ja és vici, eh? Clar, s'han d'alimentar perquè tantes hores el cervell perd molta energia. Perquè jo arribo mort els dimecres. Saps per què? I són 2:30 i jo... Saps per què, Maria del Carmen? Que mengeu alguna cosa? No. Carmelos, carmelos, no? Un bon fuet amb tomàquet. Però aquí, Carme, digues. El que tens és perquè tu estàs allí com una responsabilitat. I aquí canvia molt el tema d'anar a jugar i passar-lo bé. Tu aquí estàs agafant una responsabilitat i estàs com... Vas ensenyant a la gent que tot estigui bé, que la gent se senti a gust. I això fa que per tu et cregui i tota l'estona una atenció. Ara, tu tindries que anar a jugar, tu. Un dia a jugar amb altres persones que no ho conegués. No és diferent de fer el monitor, anar passant l'estona. Per això arriba tan cansadeta. També té que menjar, eh? Jo, Maria del Carme, si ens està veient algú dels que juga, un dia portar-li una entrepada per Nil Bo a la Maria del Carme per poder tirar endavant, perquè si no, no anem bé. Ara ja anirem a... De vegades ja ens n'anem a sopar després. Però després del sopar no torneu, oi? No torneu, oi? No. Per això jo t'he comentat abans que dic que abans encara dissabtes o diumenges un rato amb la família, però ara no, eh? Ara ja no, jo dic, s'acabó. Nosaltres anem a fer una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Parlem del joc avui, encara que no sembla mentida, estem parlant del joc de taula, de passar-nos-ho bé, fem una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres.
Després d'aquesta petita pausa, tornem a estar amb tots vosaltres aquí a la Nit dels Savis. Avui estem parlant dels jocs de taula, dels jocs que podem jugar al voltant de la taula, els seus beneficis, que en tenen molts. I ara ens anem, com sempre, després de la pausa, ens anem al públic, perquè ens acompanyen gent que va al cinema a Catalunya, gent gran que s'ho passa molt bé, i... però no vull explicar-ho jo, vull que ho expliquin des del públic. Explica'ns una miqueta quina és l'activitat que feu des de l'Activa Més 60, que aneu al cinema. Sí, bé, anem al cinema ja fa, des que ho vam posar, en farà 3 o 4 anys que anem, que fan cada mes un dia. Cada mes un dia? Cada mes un dia, sí, sempre normalment és en dilluns, i de veritat és que fan pel·lícules que estan molt bé, com la que hem fet aquesta setmana, que és Rosa, de què? Rosa de què? La Rosa quina és? A la flor de la vida. Bueno, anava per aquí, Rosa, flor, va per aquí. Sí, la flor de la vida, que estava molt bé, que representa és un pare i és un fill, i el pare està una mica malament, i bueno, comencen a passar infermeres, fins que en troben una, que bueno, aquella els hi agrada a tots dos, qui va ser el problema, qui va ser el problema, sort que se'n va. Aquesta pel·lícula la recomana, doncs. Sí, perquè de riure ens vam fer un bon tip de riure, ens ho vam passar molt bé. Ara que estàs comentant això, aquest programa fomenta l'envelliment actiu, vosaltres en el cinema és una manera d'estar actius, no? D'estar actius, sí, esclar. El teu nom, perdona, que no ens has dit el nom. Bueno, jo soc Montserrat Salvador i vinc del Casal de la Maurina. Molt bé. I el Casal de la Maurina també juguen a cartes, també juguen al dòmino, també tenim la taula de... ara com se diu de... De futbolín, de billar. De billar. De billar, no? Tots són taules. Sí, això, tots juguen a taules. Alguns avis s'enfaden, alguns es barallen, perquè si tu m'has fet això, que si no, que has tirat una carta malament, bueno, això, coses així, però són els que passen. Però estan actius, oi? Tots són actius, a més, el diumenge fem també el ball, que també hi ha molta gent, i també això diu que va molt bé, i altres activitats, en fem moltes. Moltes activitats. Moltes, a part del que estem fent de taula i això. Anem a passar el micro cap allà, perquè allà hi ha unes senyores que també són jugadores. Aviam, aquí, vostè a qui juga? Jo jugo al rugby. Posa el micro més aquí, ara. Sí. Vale, el seu nom? Jo, Carmen Ventalló. La Carme. Sí, jo vinc del Casal de Murià. Sí. I ja fa 2 o 3 anys que juguem a això, però ja som un grup d'amigues. Ja és un grup d'amigues, ja. Sí, que també fem a vegades un alto per celebrar o sants o cumpleanys o naixement d'algun net. I així també passa de la cosa més. I porteu pastes i menjar, també? Sí, ja ens ho fan allà. Ah, ja us ho fan, ostres. Sí, ja ho encarreguem i ens ho fan. I també després, ara ens volem fer petanca. Petanca? Petanca, i llavors bridge. Bridge, jo també, com amb el francès, som de la taula. Ah, molt bé. Que ja fa 2 anys, ja em sembla, no? 2 anys, però és molt difícil. Bueno, però s'hi ha de posar, no? Sí, esclar. Jo suposo que si és difícil un bon pa amb tomàquet amb pernil, igual passa més fàcil. Bueno, això ho fem al dematí i no, allà, però el rumi és a la tarda i llavors sí. Bueno, per berenar el rumi. Això mateix, tenim molt bon professor i... Com es diu el professor? Rafel. El Rafel. Rafel. Bueno, saludem el Rafel des d'aquí, que és molt bon professor, i veiem si ens portes uns carmelos i una mica de pica-pica a la tarda. Vale, anem a passar el micro per aquí, perquè jo vull que ens recomanis una pel·lícula, vinga. Tu que vens del cinema i t'agrada el cine, quina pel·lícula ens recomanaries? Em dic Pilar Foraster, i després totes les sèries que fan al Cine Catalunya procurem sempre anar-les a veure, perquè fan uns repertoris que estan força bé. I ara una de les últimes que vam veure, que ja l'havien estrenada i ens va agradar molt, és L'Intocable. L'Intocable. Perquè va estar molt de temps en cartell, vull dir, està molt ben feta, molt ben feta. Ens va agradar molt, ara no fa gaire, la vam tornar a fer. I la d'ahir també la vam compartir amb tots aquests companys d'aquí. La flor de la vida, i avui ens en fan una altra. Sabem el títol? Mejor otro día. Ah, mejor otro día. Mejor otro día. No, però anem avui, oi? No mejor otro día, oi? Sí, esperem que ens doni temps. Aquesta cara l'hem de veure. Aquesta l'hem de veure. Però avui procurem veure totes les sèries perquè és que estan molt ben escollides, la veritat. I ens ho passem molt bé. Parlant de jocs de taula, hi ha una taula que és més gran, Ramon. Tu fas jocs de taula, però taula de ping-pong, oi? Sí, bueno, ping-pong, tenis de taula, i ens agrada molt, perquè fas treball de físic i pensar també, perquè li tiro allà, li tiro aquí, i amb la meva senyora ho passem molt bé. Més aviat juguem nosaltres dos. No anem de competició ni res. No competiu entre vosaltres? No. Arribem, hem quedat 3-3, hem quedat 4-4, i llavors amb els fills, papa, has guanyat tu? Sí. I a vegades guanya ella. Costa el micro, Ramon. A vegades guanya ella. Què vol dir que a vegades? Que guanya poc, vol dir? Perquè... Diu a vegades, com si no guanyés mai. És molt competitiva. Ah! Si tinc un moment, explicaria una anècdota que em vaig trobar. No, un segon. Un segon, vinga, va. Que feien un campionat, que van
jo vaig tenir un senyor al costat. Costa el micro, Ramon, si no ets... Tenia un senyor al costat i diu, ara li toca a la senyora Pilar. I diu, una dona. Ui, ja hi som. I clar, tots els que estaven mirant, perquè era de campionat, jo dic, jo sé què faria, primer jugaria i llavors opinaria. I després parlaria. I sí, bueno, van començar a jugar i ella va començar a pim i ella és una... Bueno, les torna totes. Sí. Bueno, aquell senyor es va començar a treure el mocador i va començar a suar. I al final va guanyar la Pilar. I quan se va sentar, dic... Què li ha semblat? Dic, és que, diu, aquesta dona ho torna tot. Dic, i li he dit que, diu, com ho sap vostè? Dic, perquè és la meva dona. Ah, clar que sí. I havia passat també per... Ja. Havia guanyat de tres vegades. Clar. I la seva senyora ho torna tot. És molt competitiva. Espera, que vol parlar, Pilar, vol parlar. Quedem molt empatats. Quedem molt empatats. Bueno. I ho passem molt bé. Bueno, això és important. Me'n vaig cap a taula. Si algú vol comentar alguna altra cosa, fantàstic. Estem sentint, em quedo amb l'última frase, que ho passem molt bé. Oi que aquesta, Carmen, l'important és que la gent ho passi bé. Exactament. Perquè sí que l'envelliment actiu, però si ho passem bé, i si el filtre aquest passa per les emocions i passar-ho bé, fantàstic, no, Carmen? Exactament. Les augmenta l'autoestima. Arriben a casa i són feliços, s'han passat el dia bé i comencen el dia. La gent que se queda a casa, que no fa activitats, el món se les queda com tancat. És petit i reduït. I per això és aconsellable i, a més, que s'estimuli la gent que està veient el programa perquè surt justament, vagi a les llars, que vagin als llocs on fan activitats, perquè, a part de passar-s'ho bé, tindran millor qualitat de vida i el seu... alegria de vida i de compartir, veure que el dia a dia se li passa més ràpid. Clar, somriuran molt més. I a més, Mercè, a la llar també és important que hi ha gent que cognitivament, que físicament, doncs estan una mica més mancades, exacte, però això no vol dir que no hagin d'estar actius, sinó no, al contrari. No, al contrari, es mantenen actius i nosaltres anem adaptant tot perquè puguin participar. També tenim l'avantatge de que podem jugar amb grups petitets i ja busquem les persones que poden seguir al mateix nivell i això els ajuda molt. I amb això que tu deies una miqueta ara del tema d'estar contents, d'estar distesos, també a la llar també utilitzem molt els jocs de taula per jugar amb les famílies, perquè allà estan en una sala i sí que afavoreixen molt, moltes vegades que venen la família a visitar-los, doncs els nets, els fills i tal, a través dels jocs es crea un moment agradable, positiu, perquè si no a vegades hi ha moments que es poden crear situacions de queixes, no? I aquella estoneta de jugar afavoreix que es creï un clima com més positiu i més distès i es puguin compartir més coses, no? Precisament aquest servei de préstec de material que tenim és precisament per poder anar canviant el tipus d'activitats que es van desenvolupant al llarg de l'any o a cap d'un any o un altre any i tenen la possibilitat d'anar canviant i que sigui diferents i que no tinguin un cost econòmic i que les faciliti poder fer-ho, el poder canviar, el modificar i crear amb una festa concreta coses que ja trenquen el del dia a dia amb coses noves. Per això que, aunque sigui un material i tinguis tu a la teva llar a tots aquests llocs, doncs entres un altre que també t'afavoreixen precisament el canvi. Maria del Carme. Sí, allò que hem comentat. O sigui, vosaltres deixeu material, per exemple, que jo us digui necessitem 6 romicubs. Com ho feu, això, la Diputació? Com es té de fer? A veure, el servei és encarregar-lo. El que passa és que, justament, jocs de taula no és un dels materials que nosaltres tenim perquè són materials fora del que és la possibilitat de comprar normalment. Són jocs diferents, totalment diferents, que venen de diferents parts del món. Són uns inglesos, uns altres irlandesos, uns francesos, perquè són precisament per donar a conèixer coses diferents. Cultures diferents. Cultures diferents i jocs justament diferents, amb figures, formes, perquè és el que dona la varietat. Sí, sí. I el que dona, ara, justament, joc de taules no tenim. Sí que tenim, per exemple, dominós, però grans, dimensionats, o ajedrez, dimensionats, o el joc de la boca, dimensionats, perquè la gent pugui fer-ho en un carrer, en una plaça, i fer-lo participar, la família, la gent, els nens, i jugar-lo en conjunt. Carmen, el que és important, ara, el participar, el jugar, però jo he sentit aquí de tant en tant la rivalitat, també. Francisco, jo no sé si amb aquestes famílies que quedeu, si quedeu tan continuat, vol dir que
per l'enclar hi ha bon rotllo. Però hi ha un moment de tensió, sí, bon rotllo, no? Com deia la Mari Carmen d'abans, que deia no, que tu m'has enganyat, que ha fet trampa, sí, també vindria per aquí. Sí, que algú ha fet trampa, sí. Possiblement. Possiblement fan trampes, vols dir? Sí. O possiblement hi ha discussió? Possiblement hi ha discussió. Ah, vale, vale. Sí, vale, vale, sí, sí, hi ha discussió. Sí. Home, lògicament és un joc a 4, a 5 o com sigui, i clar, segons les jugades, segons el comportament, etcètera, etcètera, doncs pot implicar el que t'emprenyis o el que diguis, ja l'has fotuda, sempre em toca a mi, etcètera, etcètera, etcètera. Però bueno, això és el caliu del joc, d'alguna manera el que la gent estem integrats a fer una compareixença en aquest aspecte. Clar. Abans, com ho deies, Mercè, també és important intergeneracionalment, però suposo que deuen sortir temes de tot, que podem parlar igual de menjar, de política, de futbol, de bàsquet. Maria del Carme, vas dient que sí. Surten tots els temes. Sí, també surten temes. Quins I a vegades surt? Tens de dir, bueno, ja ho parlarem quins, després. Quins temes parlen? Quins temes surten? Oh, bueno, que coses futbol. De menjar. Oi, perquè jo faig una vedella tan bona, perquè... I, bueno, després. Deixem la vedella i juguem. Després. Clar, clar. Sí, perquè si no, allò és un galimatí. És un galimatí. Carmen. És un galimatí. No, en aquest cas, com són majoritàriament dones les que participen al Romegu, parlen de cuina. Si fossin homes, parlarien de futbol. Sí. No... I de nets. I de nets. I de nets, exacte. Aquest és el compartit, molt bé, molt bé. No? O sigui, les dones parlen de cuina, els homes de futbol, i quan hi ha homes i dones, parlen dels nets. De nets. Generalment no sóc de parlar de futbol, jo. No? No m'agrada. Ah, perquè t'agrada. De temes en general, si pertoca, i de temes una mica més... Més culturals, més, sí. Una miqueta més. Seriós. I a la residència, Mercè, de què parlen? També parlen d'aquestes coses, dels nets moltíssim. O sigui, els nets és el que els fa més il·lusió, diguéssim, a la gent gran. No? Per això quan reben les visites dels nets, realment això és una festa, no? I moltes vegades estem jugant... El bingo, el que sigui, dies que, no que són festius a les escoles, poden aparèixer els nets i se senten allà i juguen amb ells, no? I jo penso que jugar i a més fer-ho amb la família és el millor que els hi pot passar, no? O sigui, és l'al·licient màxim que poden tenir. Des de la Diputació, quan veu començar a repartir aquests baguls més o menys? Quantes persones més o menys s'han pogut aprofitar? Quants ajuntaments? Alguna dada, dona'ns alguna dada. Sí, mira, el servei de préstec de material fem aproximadament a l'any entre 2.700 préstecs i arribem a 268.270 municipis de la província de Barcelona. De Barcelona, que és la Diputació. La Diputació és de Barcelona. Sí que no s'han demanat, per exemple, l'exposició des de Palma de Mallorca, no l'han demanat Girona, però són estades més llargues perquè volen treballar el tema del joc i la interculturalitat i la intergeneracionalitat. I és una exposició itinerant que té tot un tema que està muntada a través del moviment. Clar. Però arribem a una població a través del préstec de material, que tu podria dir 500.000 ciutadans que gaudeixen del préstec de material. Sí, podem dir que a Catalunya, sobretot la part de Barcelona, juga molta gent, Molta gent gran es dedica a jugar. Molta. I això abans, com deia la Maria del Carme, i vull rescatar-ho, que això cognitivament va molt bé i els metges ho aconsellen. Sí. I explica'ns una miqueta més. Tu creus que va per aquí, Sí, sí, perquè... mentre estan jugant, és allò, les fitxes, el que em sap greu és no haver portat un rumi, perquè llavors avui dia es veu més clar, però bueno, les que ja ho sabeu, doncs bueno. Mentre estan allà, allò els evadeix de problemes que puguin tenir, o amb els fills, o amb, bueno, sempre hi ha problemes. Sí, tothom en té. Llavors és allò que quan s'acaba, vull dir, t'esperen, i sí, perquè això, de vegades et diuen, sí, perquè, esclar, com que jo tinc tants nets, però com que hi ha tanta gent, et diuen tants nets i tant d'allò, i tu ja t'has abadit, no saps si en tenen una mitja dotzena o d'allò. Però, mentre ells estan allà, estan capficats veient les fitxes i d'allò, i mirant, i, clar, si fos de competició, ja no podrien estar rato, almenys, les taules que més o menys ja en saben, compten. Tenen una llibreta tots i llavors compten les fitxes que els hi han quedat o el que ha guanyat. Llavors, esclar, la meva taula no, perquè ensenyo, i esclar, d'allò. I alguns doncs et diuen, home, no em posis amb aquella persona perquè és molt pesada, no acaba mai de...
Sí, sí, bueno, sí. Aquelles coses que agafen, doncs, de que... Acaba sent una teràpia, també, jugar així, oi? És una teràpia. És una teràpia. És una teràpia, teràpia. Total, Mercè, total. Jo suposo que, clar, també, com dèiem abans, el tema més cognitiu, a nivell mèdic, a la llar va molt bé treballar. Sí, clar, això, nosaltres, no? Quan, bueno, a la llar, quan arriba una persona i quan ens reunim, perquè nosaltres funcionem en equip, a l'equip decidim treballar una sèrie de temes amb aquella persona, no? I una pot ser preservar, doncs, una sèrie de capacitats cognitives que encara li queden. Llavors, nosaltres, els educadors, els terapeutes, des de la nostra vessant, doncs, bueno, ens les enginyem per pensar activitats que ens serveixin per treballar tot això. Però, clar, sempre sí que busquem aquesta part distesa, lúdica, perquè en una... No? Quan et diuen, dos i dos, quants són? Però si has de sumar o has de mirar els puntets del domino, això és més... No hi penses, sí, no? Ningú t'està confrontant amb distret, aquella... Més distret. Llavors, això és molt important, sí, eh? El tema aquest, i preservar... Francisco, per això nosaltres la teràpia la fem en dues bandes. La primera la fem amb l'àpat, la segona entre en el pla competitiu. L'àpat és molt important, ho deia el Jordi, sí, però sí que realment l'àpat és no, per anar, sempre és important. D'alguna, o sigui, manera part... es diversifica més la qüestió. Sí, sí, sí. Francisco, abans m'havies comentat que el perfil de les persones que juguen són persones que ja hi havien jugat abans, o creieu que quan es fan grans o jubilen comencen a jugar, Francisco? El teu cas? Home, hi ha de tot. Però en el teu cas? Jo, si parlo en el meu cas particular, sempre m'ha agradat jugar. He jugat amb molts nanos, de petit, en fi, a tota hora que em posin, puc jugar. Clar. Però tu, a part de jugar, també ets una persona activa, també fas esport. Sí, sí. Mentre el cuerpo aguanti, palante. Ho faré. Clar, clar. Maria del Carme, tu ja havies jugat abans? Algun joc diferent, no, o t'hi has posat ara? Bueno, a casa meva, quan era joveneta amb el meu pare, allò de la brisca, el dòmino, però el dòmino normal. No és que sigui massa jo de joc, sí. El que passa que una vegada, doncs, unes meves amigues tenien el joc del rumi, perquè hi ha de diverses classes, no tothom el juga igual, i tot és respectable, eh? Vull dir, no tothom el juga igual, i tenien l'anglès, un rumi anglès, i em van ensenyar. Doncs, ves, és això. Jo anava veient, de la manera que hi jugaven, jo dic, ui, aquestes combinacions, perquè eren tres persones que en sabien moltíssim, feia anys ja que hi jugaven, jo deia, ui, no, ara tornar-ho a posar a lloc, no ho posaré, perquè és molt difícil. Bueno, doncs sí, arriba un punt que, esclar, allà també t'ho diuen, et diuen alguns, no, jo això ja no ho podré fer, totes aquestes combinacions. Les fareu, perquè jo tampoc les feia. Clar. Ara, clar, llavors és allò de que tens de rumiar. Què és això? De pensar, la memòria, pensar... Hasta inclús tens de sumar. Tens de sumar, sí, sí, sí. Tens això de... Això va molt bé pel cervell, això mateix. Per no rovellar-se. El rumi, tens de sumar, esclar, tens de treure 30 punts, nosaltres juguem sense el comodí, no es pot posar el comodí amb els 30 punts. Sí, sí. Però això que ara estàs comentant és molt interessant, perquè jo crec que cada persona ha de saber les seves limitacions, fins on ha d'arribar, i quin joc potser és el més idoni. No podem forçar a ningú, perquè igual tu, em sembla, Maria del Carme, no sé si els escacs t'agraden, les cartes t'agraden, o el Francisco, potser hi ha algun joc que dius, m'agrada jugar, però aquest no, i hem de triar segons les capacitats de cadascú, no, Mercè? Exacte, sí, sí. A la llar no sé, igual hi ha gent que diu, jo no vull jugar a això. Sí, sí, no, sobretot partim de lo que els hi ha agradat fer en allà, perquè clar, pensa que hi ha ells aprendre coses noves o no, normes noves, ara explicar-los un rumi seria gairebé impossible amb la majoria de persones. Sí. Llavors, hem de partir del que els hi ha agradat. Molta gent li ha agradat jugar al dòmino, el dòmino realment és un joc de taula que utilitzem molt perquè forma part culturalment del seu passat, no? I el tenen assimilat. Llavors això els ajuda molt. Hi ha moltes persones grans que cognitivament ho han perdut tot, la parla i tot, i juguem a dòmino amb ells, perquè això ho han mantingut. Clar, clar, és interessant. Carmen, tu abans comentaves, quan ens hem vist, que hi ha maneres de jugar a dòmino, o ho comentaves tu, Mercè, que igual es poden fer casetes, es poden fer castells, es poden fer altres coses, no? I això suposo que també a la llar ho podeu fer. Sí, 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 o sigui, de tot, el que dèiem abans, utilitzar adaptar, el material, tant no? Utilitzar i adaptar, constantment estem adaptant, el que deia ell, dòminos més grans, no? Com deia la Carme, o adaptar dòminos amb textures per les persones que són invidents, que ja no hi veuen, perquè pel tacte puguin jugar, també, estem adaptant, constantment
gent, suposo que és això, no? La tasca aquesta de veure què és el que necessiten, el que els hi atrau i adaptar el joc. I quan comences a jugar i persones que estan amb llars, que ja estan perdent una sèrie de capacitat, sí. I arriba un moment que comencen a cansar-se i a millor deixen de jugar, i llavors tens que tenir aquestes habilitats per poder continuar i canviar-los perquè sigui alguna cosa nova. Per això, amb construccions, amb ficar les peces una altra vegada, amb la caixa, col·locar-les bé, és a dir, és adaptar-lo més o menys. El mateix que passaria, m'imagino, amb la Carme, que la gent... Ai, abans jugava això i ara no me'n recordo, ja no puc. Doncs donar-li aquest cor, mira, te'n recordes que aquesta combinació... I la vas facilitant perquè l'objectiu és que quan se vagi d'ahir es vagin contents, que ho hagin passat bé, i no tant el fet de que no es vagin traumatitzat, mira, ja no sé jugar. No, això és el que tenim que evitar. A més a més, una mica el que diu la Carme, que com van avançant, van perdent capacitats cognitives, arriba un moment que el que mantenen és la psicomotricitat, no? I llavors, si podem mantenir això, el fet de moure, doncs és un altre aspecte que estem mantenint d'aquella persona. I hem d'anar adaptant. I veient que disfruta fent-ho, no? Que no li, el que deies tu, que no li genera angoixa ni malestar, sinó al revés, que és un moment de plaent, no? Que la persona gaudeix. Maria del Carme, tu que portes tot aquest grup de gent que jugueu, com els veus? Quan surten, surten contents, motivats? Contentíssims. Bueno, potser algú surt enfadat perquè ha perdut, però en general... Però t'ho expliquen i llavors ja dius, bueno, no et preocupis, aquella persona no me la posis perquè no hi he jugat gens bé. Bueno, no et preocupis, la setmana que ve ja mirarem de combinar, perquè el maco precisament és no jugar sempre les mateixes persones, és canviar, és fer rotacions. Ara n'hi ha que arriben i es posen elles allà. I diu que estan bé, dic, bueno... Ja fan el grupet. Ja fan el grupet. Fan un grupet, això és més maco que hi hagi una combinació de gent, perquè, per exemple, el que hi ha més són dones, oi? Per descomptat. Sí. Són dones, d'homes n'hi ha pocs. Ara n'hi ha un que se'l disputen, eh? Però per bo? Per bon jugador? Per bon jugador, perquè té molt... Pensava que era per guapo. Molt, no, pobre home, no hi és gens, oi? Però... Bueno, si ens veu, li direm que té un altre encant. Ja està. No és això. Que té altres encants. Ho he dit malament, home, no, ho he dit malament. Que és una persona molt, molt, molt guapa per dintre. No, tampoc? És que, més, que sí, que és molt maco, és una persona que és agradable, que és molt maco. I que totes ho volen jugar. O sigui, que podríem dir que aquest home és el sol·licitat. És el sol·licitat. Igual Maria del Carme... A més, no crea mai problemes. Igual Maria del Carme, si ens senten homes que estan a casa, s'ho plantegen, el tema del joc. Diuen, ostres, jo si tinc aquest èxit jugant, llavors potser és diferent. No, és que el té, eh? El té perquè, a més, és que té molt bon caràcter. I aleshores, doncs, bueno, hi ha persona que els agrada jugar amb ell perquè en sap molt. I llavors hi ha altres senyores que en saben molt també. I llavors diuen, que jo m'agrada jugar perquè puc jugar i ràpid. N'hi ha que no van tan ràpids. I clar, si aquí anéssim amb un rellotge de sorra, com tindria de ser, però no es pot fer. Però no és el nosaltres tema, que... anem allà a divertir-nos, a passar-ho bé, i si tenen d'anar amb nervis, que el rellotge ja va... No, això no es pot. No pot ser com els escacs. No podem anar amb rellotge, Francesc, mira que anem. M'agradaria encorallar a tota la gent de la tercera joventut que s'anemen a participar en totes aquestes activitats. M'ho has fet fantàstic, Francisco. M'ho has deixat molt bé perquè ja estem acabant el programa. Avui hem estat parlant del joc de taula, dels jocs del voltant de la taula, el bé que van per la memòria, per cognitivament, per relacionar-se entre les persones. I la setmana que ve tindrem un altre tema totalment diferent, però també molt interessant. Joves, molt joves, a partir de 16 anys, que part del seu temps el dediquen a fer alguna activitat amb gent gran. També els joves volen compartir aquesta estona, que és molt valorable. Recordeu, tots els divendres aquí a la nit dels savis, si voleu vindre de públic, 93 788 33 33, xarxes socials, i sobretot no ens falleu, que la nit dels savis us espera sempre amb les portes obertes. Gràcies. Practicar jocs de taula aporta beneficis per a la salut física, mental i afectiva.